mica de tot, no? Llavors, avui parlem de les pèrdues a la vida. Jo no sé si els que heu vingut és perquè, mira, acostumeu a venir a aquestes xerrades o perquè si d'alguna manera aquest tema us toca. Llavors aquí m'agradaria donar dues idees importants d'entrada com de presentació. La primera és que jo aquí vinc a parlar com professional, com un psicòleg, com un expert, amb un profund respecte cap als processos que estigui visquent cadascuna de les persones que estan aquí a la sala. És a dir, clar, jo vinc a parlar del coneixement, del que sabem, sense fotre la turra aquí dels estudis i no sé què, però com des de la psicologia. I és molt fàcil parlar d'això quan un no ha de parlar d'un mateix o quan un no ha de parlar de les pròpies pèrdues. I em sembla molt important fer aquesta premissa perquè, clar, jo aquí parlaré de coses i potser si alguna persona d'aquí està fent un procés de dol per una pèrdua quotidiana, ostres, potser alguna de les coses que pugui dir podria sentar malament, sí? Però sense cap mala intenció, sinó des de la teoria, des del que sabem, des de com va, d'acord? Que ho tingueu en compte això, perquè no m'agradaria que això fos com una experiència negativa per ningú, i em sembla molt important aquesta part de respecte. I per altra banda, també em sembla important partir d'aquesta base, que és que jo cada cop, quan dono xerrades, i també a la consulta, el de donar tips cada cop m'agrada menys. 4 idees perquè puguis fer no sé què, 4, no? Això és terrible. O com a mínim, des del meu punt de vista, no és una cosa que crec que ens ajudi. I cada cop intento més fer pensar. Fer preguntes, reflexions, idees, i que llavors cadascú, a casa tranquil o després, m'han dit que hi havia els molts grups, que pugui compartir o generar idees i que això mobilitzi una mica recursos interns que puguem tenir o que pugui generar de nous. També perquè veieu una mica què és el que farem. Llavors, parlem de pèrdues a la vida. I aquí hi ha una part que és molt important, que ja tots la sabeu, que és que perdre és part de la vida. És a dir, aquí he fet com una autoreferència, si em permeteu, un article que em vam demanar per Catalunya Cristiana d'aquesta idea del patiment i la felicitat, i aquestes dues cares de la mateixa moneda que sempre van amb nosaltres a la vida. I ens passa el mateix amb perdre. Perdre és part de la vida. De fet, en el moment en què naixem estem perdent. Jo ara fa molt poquet he tingut una criatura que ara té 2 mesos, per tant la meva dona és una campiona perquè s'ha quedat sola, pobra, amb 3 a casa, i m'ha deixat venir aquí per si això serveix alguna cosa per vosaltres. I clar, vosaltres ho podeu imaginar com de gust està dins el ventre de la mare. I el fet de néixer, això és una pèrdua absoluta. I arribem a un entorn hostil, fred, que no és agradable, però evidentment ningú es plantejaria deixar una criatura dins de la panxa de la mare tota la vida. Per tant, hi ha aquest component que la pèrdua és part de la vida, però aquesta pèrdua també parla de transformació. Aquí hi ha 2 vessants. Per una banda, si volem créixer, si volem transformar-nos, si volem avançar, això inevitablement implica perdre. Perdre la infància, perdre la innocència, perdre coses de les diferents èpoques de la nostra vida, però després hi ha un altre vessant, que és que a vegades hi ha pèrdues que no les escollim, que no són agradables i que no entren com en aquest ideal de així creixes. A vegades hi ha coses que ens toquen viure i que no són gens agradables. Però deixeu-me com fer aquest esment a la idea que tot i que la pèrdua no sigui desitjada, tot i que hi hagi un punt de tragèdia, hi ha pèrdues quotidianes o de la vida, no parlo de la mort, que són molt dures, però dins d'aquestes pèrdues tenim també aquesta part d'aprenentatge i de transformació i de creixement. I aquesta és la idea una mica al voltant de la qual intentarem parlar avui a la xerrada. Només com per tenir una visió una mica de quin tipus de pèrdues tenim a la vida, per fer una mica de classificació, per entendre una mica aquesta part de teoria. Tenim la clàssica, que és la mort, que aquesta tots ens hi enfrontarem. Jo a vegades a consultes soc com molt radical amb la realitat i amb les coses de la vida que venen, i la mort és una d'elles. Hi ha una cosa que tenim tots clar, que és que tots morirem.
Però avui no és el tema d'aquesta, però és com la més representativa, també la que ha generat com més evidència, més estudis i que ens ha ensenyat més sobre el dol. Però després tenim altres tipus de pèrdues com molt més quotidianes. Tenim pèrdues d'aspectes d'un mateix. Quan jo perdo facultats físiques, o quan tinc un accident i perdo mobilitat, o també aspectes psicològics, és a dir, quan jo perdo un rol que durant molts anys he estat desenvolupant en la meva vida, o l'autoestima, o coses més d'aquest vessant com més simbòlic. També tenim pèrdues materials evidents, quan jo perdo la casa, quan jo tinc una crisi econòmica, també quan perdo objectes amb un valor sentimental important. No sé, jo recordo, no fa gaire una notícia d'un incendi i el que més li dolia a la persona que havia patit l'incendi era haver perdut l'àlbum de fotos. Els objectes també tenen com aquests continguts que van molt més enllà de això és una foto, o això és una taula, o això és un vestit. Després també tenim les pèrdues relacionals, trencaments, ruptures, deixar de ser amic de... no des de la mort, sinó de la ruptura de la relació pròpiament dita. I també tenim pèrdues evolutives, aquestes que van amb els canvis d'etapa, amb els canvis de cicle vital, el que deixo quan passo de nen a adolescent o d'adolescent a adult, a les coses que m'he de fer front, etc. Llavors, aquestes pèrdues, sovint el que desperten és un procés de dol. El dol és un procés normal, natural, no té res a veure amb salut mental. És un procés d'acomodació, d'adaptació a una pèrdua que hem viscut. Qualsevol tipus de pèrdua, qualsevol tipus de canvi, això ens pot generar un procés de dol. I aquest procés de dol, aquesta resposta a una pèrdua d'alguna persona o d'alguna cosa, s'activa quan allò que estem perdent és significatiu per nosaltres. Podem tenir dues persones la mateixa pèrdua i la reacció no serà la mateixa. A una persona la poden fer fora de la feina i que això impliqui un procés de dol complicat i d'un altre que estigui content perquè li han fet fora de la feina o que li sigui igual, a part de la part econòmica evident, però que digui, bueno, doncs no passa res, mira, doncs ara tinc una època d'atur, aprofitaré per, no sé, fer altres coses. Llavors, aquí hi ha un punt important que és la informació que ens dona el dol, la informació que ens dona aquesta pèrdua i quin procés estem fent al voltant d'aquesta pèrdua. Perquè si mirem el dol amb curiositat, amb una curiositat genuïna de vull aprendre d'aquest procés, vull aprendre o entendre quina informació m'està donant sobre mi mateix, puc fer un procés de creixement i d'aprenentatge molt significatiu. També és veritat que dèiem el dol apareix quan jo perdo una cosa o algú amb un valor significatiu, i això ens parla de nosaltres inevitablement, ens parla de nosaltres. Llavors, el dol que neix de les pèrdues ens mostra diverses coses. Per una banda ens mostra quins són els nostres aferraments, és a dir, a on tenim posat el cor. Això és un tema molt important, que anirem donant voltes també a aquesta idea, però aquests aferraments, les coses que són importants per mi, que la pèrdua m'obliga sí o sí a replantejar-m'ho, perquè la realitat pesa, la realitat és absoluta, la tinc aquí davant, no la puc canviar, és fora de mi, és a dir, que jo no la manego, jo no la canvio. I em parla de cap a on apunto el meu cor. Fixeu-vos, hi ha un conte que nosaltres tenim a casa pels nens, que ara no recordo el títol, però que una mica la idea és treballar l'afectivitat. La brúixola del cor es diu aquest conte, la brúixola del cor. I amb els nens, quan llegim aquest conte, treballem aquesta idea d'alerta, alerta tampoc negatiu, però enteneu-me, cap a on apunta el teu cor, i si el teu cor està apuntat cap a fonts de felicitat reals. Si el meu cor apunta cap a coses molt materials, estic molt més en risc que aquestes pèrdues materials em costin molt. Si el meu cor apunta cap a coses, no sé, més immaterials, després parlarem d'això igualment, però que realment tinguin a veure amb un altre, amb sortir d'un mateix, això és una font de felicitat molt més plena que una joguina, en el cas del conte dels nostres fills.
Per una banda això, on tinc posat el meu cor? I per altra banda, com és el meu prisma psicològic? Això de prisma psicològic no és un concepte teòric, és una metàfora per intentar explicar un concepte. Aquest prisma psicològic, per entendre'ns, perquè s'entengui una mica la idea, en psicologia li diem el self, però ara no ens posarem aquí a fer teories, però d'alguna manera jo durant tota la meva vida i també sobretot la meva infància, en el meu desenvolupament, jo he anat construint un prisma a través del qual miro la vida, miro la realitat, em miro a mi mateix. Això a vegades li diuen un edifici intern o una estructura interna, però d'alguna manera quedeu-vos amb aquesta idea que és un prisma que jo he anat construint a través de l'experiència, a través del que m'han dit a casa, els amics, el que he viscut. Un prisma amb el qual jo miro el món, els altres, les relacions i a mi mateix. I el procés de dol que jo viuré davant d'una pèrdua, si està tocant, si està esquerdant aquest prisma psicològic, això farà mal. D'alguna manera, en aquest procés de dol que jo pugui fer a través de la pèrdua, aquestes creences, aquestes idees que jo tenia sobre mi, sobre com soc, quin és el meu valor, què aporto a la societat, com em veig a mi mateix, com funcionen les relacions, què espero dels altres, com m'hi he de relacionar. El món és un lloc que es pot predir? El món és just? Si treballo les coses em sortiran bé? Si sóc bona persona no patiré? Si cuido la meva salut no tindré malaltia? Recordo parlant amb una... anys enrere estant en un hospital, recordo parlant amb una companya de la UCI i recordo que em va explicar d'un pacient que estava patint molt perquè li havien detectat una malaltia, no recordo el què, i recordo la gran frustració que sentia aquest pacient dient, ostres, no he fumat en la meva vida, he fet esport cada dia, m'he cuidat la salut, porto una vida que és excel·lent a nivell de salut i tinc una malaltia. Llavors, aquestes pèrdues a vegades, en aquest cas seria com de salut, però aquestes pèrdues a vegades ens esquerden o a vegades fins i tot ens poden arribar a trencar aquest prisma a través del qual estem mirant el món o ens estem mirant a nosaltres mateixos. I per tant, aquest procés de dol inevitablement implicarà revisar això. Implicarà revisar aquestes idees que quedin afectades. I entrarem una miqueta més, però si aquesta pèrdua connecta molt amb on poso el cor, quines idees tinc de mi, ens costarà una miqueta més. Clar, la persona que no té posat quasi elements d'identitat en la seva feina o que realment la seva feina, no ho sé, és una xerrada, vull dir, simplifico molt les coses, però que realment la feina és una font d'ingressos, que sí, que em desenvolupo, però al final el que em dona són diners per viure. Doncs una pèrdua de feina potser implica només un tema econòmic. No m'afecta la meva identitat. I aquí és on estem intentant entrar en aquesta idea de fins a quin punt aquesta pèrdua està tocant aquest prisma. I llavors aquí tenim dues coses. Per una banda, si tinc una pèrdua que ho toca, hauré de reconstruir o treballar o revisar aquestes creences. O per altra banda, mira, si no he tingut grans pèrdues a la vida, també és un bon moment per començar a revisar-ho. Perquè el dia que m'arribin més pèrdues o que m'arribin més coses a la vida, doncs estaré una miqueta més preparats. Tindré com aquests fonaments del meu edifici intern molt més preparats per quan vinguin temporals o quan vingui mala mar o el que sigui. Llavors, anem a entrar una mica en el procés de dol, com en fases que puguin tenir o entrar una mica com en diferents etapes que puguin haver-hi. Llavors, hi ha una idea molt important que vull transmetre avui, que és que el dol és un procés molt individual. En quin sentit molt individual? Abans, segur que si jo preguntés per aquí, vosaltres sabeu quines són les etapes del dol? Segurament 4 o 5 persones sabrien dir-me les típiques que surten a les pel·lícules o als llibres o el que sigui, no? Però realment sabem que hi ha tantes maneres de fer dol com persones hi ha al món. I potser teniu la idea al cap, no ho sé, de que
principi, quan tens una pèrdua important, el primer que fas és negar la pèrdua. I després et poses trist o t'enfades o no sé què. O no. El que sabem des de la psicologia és que potser hi ha gent que comença per aquí, o hi ha gent que comença pel final, o comença per una banda, va cap enrere, tira cap endavant, dona una volta... Vull dir, hi ha moltes maneres i també moltes maneres de reaccionar. Això per què ho dic? Per dues coses. Primer, perquè si teniu algú al costat que estigui en un procés de dol, doncs no hi anem rígids a no, tu el que has de fer és anar cap aquí o anar cap allà, o bueno, perquè ara estàs negant, però has d'avançar i donar-te en compte del que t'està passant. Anem a deixar una mica l'espai a cadascú per anar transitant per les etapes que necessiti transitar. I per altra banda, per entendre que no hi ha una única manera de fer les coses, i que si un està passant per un procés d'aquests arrel d'una pèrdua, doncs que es permeti també sentir el que hagi de sentir, pensar el que hagi de pensar, no passa res per això, no passa res. Aquí el perillós sempre és quedar-se estancat en algun d'aquests moments, però estar-hi no passa res. I de la manera en la que estiguis no passa res. L'important és que sempre hi hagi un procés com de transició, d'avançar, i de no quedar-te allà, perquè llavors és quan potser és quan hem de consultar un professional. Quan ens quedem estancats en alguna d'aquestes fases que parlarem, potser és quan necessitem ajuda, perquè allà ens està costant avançar i llavors potser sí que podríem fer alguna problemàtica de salut mental o simplement més malestar del que podem gestionar o afrontar. Jo sí que tenim dos mecanismes que sempre fem servir quan estem afrontant una pèrdua, perquè tingueu com aquestes dues grans idees. Tenim per una banda mecanismes que estan orientats a la pèrdua, que això té a veure com progressivament anar acceptant aquesta pèrdua. Això té a veure amb la tristesa, l'enuig, tot el malestar que em pugui despertar la pèrdua. També té a veure amb parlar de la pèrdua, una mica donar voltes a vegades que ens posem una mica rumiatius, de tota l'estona pensant en el mateix, que no podem pensar en una altra cosa. Tot això són mecanismes que ens ajuden com a anar integrant i acceptant a poc aquesta pèrdua. A vegades necessitem com aquest temps de posar una mica de distància, a vegades de no parlar d'ella o de parlar-ne massa. Recordeu que hi ha moltes formes de fer aquest procés. I després, per altra banda, tenim mecanismes orientats a la restauració. Això són mecanismes que el que busquen és treballar o manegar les conseqüències de la pèrdua. D'alguna manera és quan ja ens posem en acció per veure com vivim aquesta nova etapa o aquesta vida o aquest moment, tenint en compte que allò que he perdut ja no hi és. I la idea és que hem d'anar oscil·lant entre les dues. Evidentment, al principi potser podem tenir més coses relacionades amb més afrontaments orientats a la pèrdua, és a dir, que necessitem només parlar d'allò i encara no ens podem fer càrrec de les conseqüències. Però, evidentment, si jo només faig servir una de les dues, hi ha alguna cosa que no funciona. És a dir, si jo em quedo només parlant de la pèrdua, plorant la pèrdua o enfadat per la pèrdua i no em moc d'aquests tipus de mecanismes, llavors això no m'ajudarà, segurament em ferirà. Però també, per altra banda, a vegades hi ha mecanismes de protecció que tenen a veure amb fer i em fer veure com si no hagués passat res. Que això, si només apareguessin aquests mecanismes orientats a la restauració, d'alguna manera aquest procés d'acceptació no el tindríem. Per tant, anem oscil·lant, intentar acceptar i entendre la pèrdua i intentar veure què faig amb la meva vida ara que allò ja no hi és. Jo sí que he suposat etapes de dol, però amb aquesta premissa que hem dit, de que no hi ha una única manera de fer dol, no s'han de seguir aquestes etapes sí o sí, són simplement coses que sabem i que estan estudiades que poden aparèixer en el dol, però no tothom passa per tot, no tots tenen la mateixa durada, etc. Llavors, jo he posat com aquí sota, no tothom ho veu, que la presentació no la veu tothom, que no. Pels que la veieu, a sota hi ha com algunes frases que intenten connectar, per exemple, amb la idea de la marxa dels fills. D'acord? Però jo us vaig explicant, però perquè s'entengui una miqueta. Llavors, moltes persones, quan arriba la pèrdua, podrien estar en un moment d'atordiment i xoc.
Això és el que en altres teories es diu la negació. Què és el que ens passa en aquesta fase com d'atordiment? Això que normalment dura poquet. Al final, quan jo m'assabento o quan jo em poso davant d'una pèrdua, a la nostra ment li costa reaccionar. I com li costa reaccionar, el que fa la meva ment és activar mecanismes per amortiguar una mica el cop. Quan a mi apareixen aquestes idees de ostres, ben bé, no tinc clar si ha passat o no ha passat, no acabo de saber ben bé què acaba de passar, estic com una mica desorientat o coses d'aquest estil, doncs, per exemple, si em fan fora de la feina. Això el que busca, el que intenta la nostra ment, la nostra estructura psicològica, és atenuar una mica el cop, l'impacte. Però ja et dic, això moltes vegades, unes hores, uns dies, i fàcilment podem avançar cap a una altra fase. Quan els dies ja comencen a passar, o les setmanes, depèn de l'impacte o de com de fort hagi estat aquesta pèrdua, a poc vaig entrant en contacte amb la pèrdua, però ho faig a poc. Encara necessito una mica d'anestèsia, una mica d'amortiguació de l'impacte. I llavors començo a activar algunes estratègies que són una mica més saludables, poder, però que continuen anant una mica a entrar a poc en contacte amb allò. Si a mi hi ha una cosa, imagineu-vos aquest exemple, si a mi em fa por una cosa, home, no m'hi posaré davant el primer dia. Potser necessito mirar-ho de lluny, potser necessito parlar sobre allò, apropar-me una miqueta. Llavors, en aquesta fase d'evitació i de negació, jo a poc vaig entrant en contacte amb aquella realitat. I aquí a vegades s'activen determinades estratègies que potser no són ben vistes, però que formen part d'aquest procés. En el sentit també que si passen, deixem-les que passin, no passa res. L'important sempre és no quedar-nos estancat en cap estratègia o en cap fase. Però aquí poden aparèixer coses com la hiperactivitat, faig moltes coses. O, tot i la pèrdua, mantinc rutines que tenia abans de la pèrdua. Doncs no ho sé, potser continuo fent, no sé, marxen els fills i jo continuo fent el llit, o continuo portant el got d'aigua, m'ho estic inventant, enteneu-me, el got d'aigua a la tauleta de nit perquè ho tingui, o continuo al vespre obrint la porta per dir bona nit. Vaig fent coses d'aquest estil perquè estic com en aquests mecanismes encara de, estic païnt a poc, i m'estic fent en la idea, i per tant mantinc aquestes coses. O no paro per casa, passo tot el dia fora i busco mil activitats per fer, m'involucro en activitats d'ajuda o el que sigui, i això m'ajuda com a estar una mica distret de la pèrdua que acabo de viure. A vegades també aquí poden haver com alguns altres mecanismes, poden haver, per exemple, mecanismes que li diem com de sublimació espiritual. Què és això? Això a vegades vol dir fer servir l'espiritualitat per un sentit negatiu. És a dir, en comptes de realment que l'espiritualitat sigui una font d'ajuda en aquest procés de dol o per superar aquesta pèrdua, la faig servir una mica com un escut. I faig servir com, que no s'entengui malament, però a vegades, no ho sé, dic aquestes coses de Déu en sap més. I si en aquell moment ho creus de veritat i té una profunditat espiritual, és meravellós, no passa res. El problema és quan això ho fa servir com un escut, com una manera de no em responsabilitzo, no paeixo, no acabo d'avançar. Llavors aquí l'espiritualitat, jo que també a vegades faig recerca sobre aquests temes, l'espiritualitat pot ser font d'ajuda, si l'ha vist bé, o també pot ser una cosa problemàtica si l'ha vist malament. Llavors, que ho tinguem en compte. I aquí, evidentment, poden aparèixer emocions de tristesa, d'enuig, d'angoixa, el que vulgueu. Van passant els dies o les setmanes, més enllà, i com diem, la realitat s'imposa. I llavors hi ha un moment que ens hi trobem de cara i ja no hi ha gaire cosa a fer. I llavors cada cop començo a evitar menys i començo com a interioritzar a poc més la pèrdua que he viscut. I ja puc, com he tingut aquests processos d'anestèsia emocional, ja puc començar a tolerar una miqueta millor la pèrdua. Però llavors aquesta fase, que és la més interessant, aquí és quan començo a revisar coses, quan començo a posar significats, quan començo a entendre una mica quina part de mi
ha estat afectada. I aquí és quan tornem a aquesta idea que dèiem al principi del prisma psicològic, d'aquest edifici intern que ha quedat com una mica trontollat, o aquest prisma que s'ha esquerdat. I això m'obliga a plantejar-me m'obliga a plantejar-me una mica quins són les creences sobre mi mateix, la visió que jo tinc sobre mi mateix, que ha quedat afectada per aquesta pèrdua. O quina és la imatge que jo tenia o les creences que jo tenia sobre com funcionen les relacions que ha quedat afectat. Quina imatge, quins pensaments sobre com funciona el món han quedat tocats. Per exemple, si jo tinc en aquest exemple de la marxa dels fills, si els fills marxen de casa i la meva identitat ha estat construïda sota un rol de cuidador, és a dir, que la meva vida té sentit en la mesura en la que cuido algú, doncs segurament això ho tindrem molt esquerdat i haurem de revisar-ho. Jo recordo una dona que havia estat molt cuidadora dels fills. Quan els fills van marxar de casa va tenir la sort, permeteu-me l'expressió, que llavors va cuidar sa mare, i quan sa mare va fallar va tenir un problema, perquè ja no va saber qui era, perquè la seva vida sempre havia estat només orquestrada al voltant de les cures. Que no és que sigui negatiu, i fins a aquell moment ha sigut un rol preciós, que ha ajudat a molta gent, no pensem tampoc que llavors això vol dir que ho estava fent malament. Doncs no, si era una persona que el seu sentit era la cura, doncs ho estava fent bé, però ara ja no té a qui cuidar. I llavors això li implica replantejar-se aquesta imatge de si mateixa. Quin és el seu rol, quin sentit té el que està fent, la seva vida, perquè tengo aquesta idea de com s'esquerda en nivells que poden ser profuns, i parlem de la marxa dels fills o d'altres coses. O, per exemple, respecte a com funcionen les relacions. En aquest cas dels fills que marxen, que anem posant aquest exemple, jo he de redefinir com és la relació amb els fills ara que han marxat. Ja no és el mateix. O ara que es fan grans. O ara que tenen una pròpia família, i que llavors jo no estic al centre. O no ho sé, o quan perdo la feina, com dèiem abans, doncs recordo una persona, ara no sé si he explicat l'exemple, perdoneu, però recordo una persona que era un alt directiu d'empreses. Alt directiu d'empreses, molt alt. I clar, en el moment de la jubilació va tenir una davallada afectiva molt important, perquè la seva identitat era el seu rol professional, perquè ell sabia qui era treballant, però quan no treballava no sabia qui era. Enteneu-me l'expressió? O perquè el seu valor estava en la seva competència, no en qui és, o no en altres coses. Llavors, aquest prisma. Jo sí que aquí he pensat com aquestes tres idees que poden ajudar en aquestes etapes, sobretot més en les que ja soc capaç com de reflexionar, pensar, i revisar aquestes creences que abans funcionaven, que fins llavors han funcionat però que ara ja no serveixen. Les creences antigues ja no em serveixen per la vida que he de viure ara. Recordeu que tota l'estona parlem de pèrdues de la vida, no de la mort. Seria vàlid per la mort també tot això, però parlem de pèrdues de la vida. I en aquesta fase de connexió i d'integració, en la que jo estic revisant el meu prisma, jo porto com tres idees per si ajuden. Per una banda, aquesta idea de redefinir els rols. És a dir, si la pèrdua sobretot ha estat relacional, o si jo tenia una identitat molt marcada per allò que he perdut, llavors jo hauré de revisar. Per exemple, jo pensava en aquesta part de cura. Jo he de veure si aquest rol de cuidador, per exemple, com el puc desenvolupar d'una manera diferent en aquest nou escenari que estic visquent. O quins rols que tenia enfosquits han de tornar a sortir a la llum. I a vegades aquí m'ajuden preguntes per reflexionar. Doncs, per exemple, jo abans de tenir fills, què tenia? Què feia? Qui era? Perquè al final els fills van venir amb 20, 30, 40, depèn, però replantejar-me una mica, o jo què sé, quan els fills no hi eren a casa perquè marxaven de colònies o tenien un viatge o el que sigui, jo què feia?
I d'alguna manera explorant aquests camins més de la meva experiència de vida em pot donar idees de com puc redefinir el meu rol. Perquè a vegades si no posem el focus de la identitat en una cosa tan concreta que se'ns desdibuixa tot en aquells moments. Després pensava aquesta idea també de revisar creences, també amb les pèrdues de la vida, per exemple a nivell professional, i plantejar-me preguntes que tenen a veure amb això, el meu valor està en el que faig, està en qui soc, no ho sé, per exemple, en aquest cas d'aquesta persona com amb tant d'èxit professional, jo li plantejava, i quan no treballaves, què feies? Vacances, cap de setmana, intentar com explorar aquests àmbits de la meva vida on jo allò que he perdut no ho tenia tan present i veure què passava allà, i com funcionava, i què pensava, i això em pot donar com àrees, com sense aquell objecte o sense aquella cosa, que em pot donar pistes de què puc anar desenvolupant, o què puc modificar una mica. I després també un punt que a mi em sembla molt important, jo sempre que puc a consulta faig servir l'espiritualitat, no com a religió, sinó com a espiritualitat en sentit ampli, perquè jo veig gent de tots els colors. I a mi em sembla important aquesta part també com de revisar les nostres fonts de significat. Clar, quan la meva font de significat, el que dona sentit a la meva vida, està posat en coses materials, com dèiem al principi, en coses que són finites. Al final, fàcilment, quan aquestes coses se'n mouen o desapareixen o marxen, a mi em quedarà un buit molt significatiu. Molt significatiu. Fixeu-vos en aquest exemple de la part de la transcendència, de les fonts de significat. Jo a vegades a consulta intento buscar quines són les motivacions del pacient per fer canvis, perquè fer canvis ja ho sabem és molt complicat i o tenim una bona motivació o llavors no aconseguirem gaire cosa. I llavors li pregunto, per què vols millorar això? Per què vols deixar de tenir ansietat? O per què vols superar aquesta cosa que et va passar? I llavors comencen a venir les respostes d'objectius. Perquè així estaré bé, o perquè així aconseguiré que la meva dona m'estimi millor, o perquè així... I llavors jo vaig rascant més. I un cop aconsegueixis allò, què passarà? I vaig com estirant del fil. I un cop arribis en aquest lloc de treball que estàs desitjant i que vols aconseguir, llavors què? Perquè a vegades quan ens plantegem la vida en base a objectius tenim un problema, que és que quan els aconseguim el sabor que ens queda tampoc és tan agradable. O ho és molt però dura poc. Ja ho tinc, ja he aconseguit arribar fins aquí. Em deia una persona, el meu objectiu és casar-me i tenir fills. I li vaig dir, doncs tenim un problema, perquè no tens cap control sobre si et casaràs i tindràs fills. Anem a pensar més enllà. I et casaràs i llavors què? I tindràs fills. I si no venen els fills? I si? I anem plantejant coses que posen en dubte aquestes seguretats materials que de vegades tenim. I llavors els intento orientar cap als valors o cap a allò que diem l'autotranscendència, això que té a veure amb sortir d'un mateix, l'autotranscendència, que a vegades es pot concretar en l'espiritualitat, amb la religió, però d'altres vegades no. Hi ha moltes formes d'espiritualitat i la religió és una forma d'espiritualitat. Però intentem buscar aquestes fonts de significat que siguin el més immaterials i perdurables possibles, perquè això ens dona significat durant tota la vida. Si no, ens obliga a anar fent canvis d'objectius i anar avançant. Potser queda una mica lleig, perdoneu-me, però és una mica com anar buscant pastanagues. I vaig buscar les pastanagues i vaig seguint-les. Intentem buscar coses que no facin trontollar tant. És a dir, aquí, per exemple, per si ajuden, exemples. Evidentment, la religió respon a coses d'aquestes i, per tant, pot ser una bona font de significat, però també aquí tenim els valors, que això té a veure amb com jo vull estar al món, com vull que siguin les meves relacions, però no en el sentit de com jo vull estar amb les meves relacions,
com jo vull cuidar o com jo vull estar en el món d'una manera que transcendeixi més enllà de mi o de la persona concreta. Valors, per exemple, com, molt normals, però com l'amabilitat, la cura, l'estima cap als altres, o l'estima cap a un mateix, que a vegades aquí és una cosa que ens costa una mica més, de com em parlo, si sóc amable amb mi mateix, si em cuido. Al final, jo també sóc una persona important i m'he de deixar com un espai. Ui, vale. Jo crec que estic a punt d'acabar, perdoneu. Si jo vaig fent tot això, vaig avançant en tot això, puc arribar a una etapa de creixement i transformació, que bàsicament és que ara sóc capaç, o sigui que la meva vida després de la pèrdua és diferent a la que tenia abans. I això és transformació, això és creixement. Si jo tinc una pèrdua significativa que m'activa tot aquest procés de dol i aquestes, les fases, etc. I la meva vida, un cop he acabat aquest procés, és exactament igual, llavors no he après o llavors no he crescut i ens interessa aprofitar, trobar-li un sentit a aquesta pèrdua com a creixement. I llavors hauríem d'intentar, o sigui, no és un canvi radical, evidentment, depèn molt de la pèrdua, però a vegades això ens afecta a les nostres relacions o a com invertim el nostre temps lliure o en què prioritzem. Llavors aquesta fase final de n'he tret alguna cosa d'això i he après alguna cosa valuosa per la meva vida o per la vida dels altres, em sembla que és un punt que és molt important, tot i que els professionals o la recerca sempre diu aquí no tothom arriba, no cal arribar-hi. A mi em sembla que sí, anem a màxims, no anem a mínims, i sempre buscar com aquesta transformació. Aquestes idees claus que hem anat parlant com per tenir-les al cap, i amb això ja acabem i fem els grups o el que toqui fer. Les pèrdues són part de la vida, tots perdem, és part del procés, i aquest missatge, tot i que, no sé, potser soni una mica, no ho sé, no sé com dir-ho, però vull dir que d'alguna manera ens hi trobarem si no ens hi hem trobat. I vulguem o no, i sapiguem fer front o no, la realitat i la vida ens implicarà pèrdues. Aquesta revisió del prisma psicològic, quines idees tinc sobre mi mateix, sobre les relacions, sobre com funciona el món, i revisar aquestes fonts de significat. Anem a posar el peu en terra ferma, en terra que ens pugui sostenir i que ens permeti poder tenir una vida plena i no només sobreviure. D'acord? I és això. Moltes gràcies i qualsevol cosa en parlem.